Séptimo punto. Moción del Grupo Municipal Compromís de Sedaví sobre la previsión de enviar subvenciones para aquellos colectivos más afectados por la crisis. Bé, aquesta decirla perquè no sé si és una mica llarga i intentaré... Bé, és una proposta que diu així, que atès que la crisi econòmica està afectant a tots els ciutadans, especialment aquells que tenen menys recursos i que són els que més necessiten, des de Compromís volem que l'Ajuntament de Sedaví apliqui una sèrie de mesures socials amb la finalitat de facilitar el pagament dels col·lectius més afectats, com poden ser els aturats, pensionistes i famílies nombroses, així com mesures de prestacions bàsiques en situacions d'especial vulnerabilitat. L'atur, sobretot en la llarga durada, està causant un trencament social i familiar que ens aboca com a societat a situacions molt difícils. No podem, des de la nostra responsabilitat de gestors municipals, deixar sols a moltes famílies que cauen en la desesperació per falta d'ingressos i, per altra part, per l'obligació de complir amb el pagament d'impostos que es porta un dia a dia difícil i molt dur. En aquest sentit, volem introduir ajudes i subvencions per als col·lectius més desfavorits per a l'any vinent, les quals hauran de fixar-se el pressupost de l'exercici corresponent, determinant també les condicions reglamentàries per a la seva aplicació. De tot això, proposa el ple de la corporació l'adopció del següent acord. Primer, el ple de la corporació municipal acorda l'ajuda del 50% de l'IBI a aturats de llarga durada de 12 mesos o més, pensionistes i jubilats, famílies nombroses, famílies monoparentals i monomarentals empadronats a Sedaví quan els ingressos siguin que la seva unitat familiar no superin l'1,5 del salari mínim interprofessional. Segon, el ple de la corporació acorda l'ajuda del 50% en la taxa de residus sòlids urbans o municipals a aturats de llarga durada, 12 mesos o més, pimes que inicien activitat durant l'exercici 2014 i que no superen 250 metres quadrats de superfície, famílies nombroses i famílies monoparentals, quan els ingressos de la seva unitat familiar no superin el 1,5 del salari mínim interprofessional. El ple de la corporació municipal acorda incloure aquesta partida pressupostària suficient per l'any 2014 contemplant les ajudes socials d'aquesta moció. Jo crec que és evident que en el nostre poble tenim, si no recordo mal, passen ja de 1.400 aturats, que és quasi un 20% de la població activa. Aleshores, jo crec que la gent està fent molt mal i caldria ajudar-lo. Aquesta proposta no exactament està, però està portant segons l'Ajuntament s'està aprovant, és un poc augmentar el que ja tenia en certes persones d'edat jubilats que estem ajudant al servei de l'IBI. Volem que per l'any 2014 que es contemple nosaltres hem ficat unes quantitats, nosaltres estem oberts a modificar-les més o menys o tant incrementar el salari mínim professional o el percentatge, però el que és evident és que aquestes persones que a dia d'avui tenen moltes dificultats per a sobreviure, potser una manera d'ajudar-los a sobreviure és aquests impostos tant de residus sòlids com l'IBI, que és un impost important. Potser podem variar ja aquest ajuntament per la bona o la gestió que s'ha fet en l'any 2012 d'un superàvit, potser caldria ajudar-nos a fomentar aquestes persones públiques. Jo, vista la proposta de Compromís, doncs un no quan mateix, la veritat és que no pot estar en desacord. El que passa és que jo així no m'ha faltat una falta de preparació. Entre altres coses, li vaig dir perquè l'Ajuntament de Sedaví, l'IBI no se pot subvencionar, això és il·legal, no se pot subvencionar. L'Ajuntament de Sedaví el que fa és donar ajuda a les viviendes, a manteniment de les viviendes, una sèrie de subvencions o de diners a una sèrie de jubilats i tal. Este any ho ha augmentat també per discapacitats, ha augmentat la partida pressupostària. La cosa que dic a vostè sí, està molt bé si al costat m'haguera ficat quin cost estima vostè que pot tindre això. Perquè, clar, que es doni a les de llarga duració, ja sé, mitjana, i a tot el que constituïna, però haurà de dir, i això van, doncs 1.000 euros, 6.000 euros, 50.000, perquè si no, no pot arribar a una cosa de dir, doncs hágase, haurà que saber de quins números estem parlant.
podria veure si se pot revisar, augmentar algun col·lectiu. En quant al tema del FEC, tinc de dir que els serveis municipals legalment tenen que anar al cost. L'Ajuntament no deu de subvencionar, no pot subvencionar, perquè no és del tot legal. L'Ajuntament està estudiant la possibilitat de baixar altre tipus d'impostos que arriben a les famílies d'alguna forma, però des de luego no se pot fer, com vostè demana així, però la del popular o la votar en contra. Lo que no vol dir que no se disca en la seva política. Este any s'ha augmentat l'ajuda de discapacitats i a cotxes maturs de 35 anys, s'ha augmentat la partida en 30.000 euros de gasto, però bueno, haurà que fer números i veure hasta on podem arribar. No és una prueba de ser i ja està. Per tant, anem a votar en contra. Por nuestra parte, pues vamos a votar a favor, evidentemente, porque partimos de una cuestión. La idea es esa. A partir de ahí, eso es como cualquiera en el mundo. Cuando uno entra a gobernar, me imagino, un ayuntamiento, a la preocupación y lo va a hacer usted, esto tiene que ser ingeniero, evidentemente. Yo no soy ingeniero. Para eso está el grupo técnico, pero la idea yo, como concejal y gobernante, se la voy a dar al técnico y que él estudie el proyecto. El proyecto parte de aquí la idea. Yo digo que yo creo que compromiso por esa parte da la idea y a partir de ahí, en una medida o en otra, pues bueno, si hay voluntad y sensibilidad por parte del equipo gobernante, yo creo que algo se puede hacer. Algo más. Por eso Algo más. Sí. No lo mismo. Ahora, lo que es la moció, el señor Mochoni ha dit que no es pot donar subvenció, i sí que és que recordar que era l'article 9 en el qual ja que no se pot subvencionar, però crec que si està parlant d'ajudes no està parlant en un moment de subvencions. I les ajudes sí que es poden donar, subvencions no, però ajudes sí. La matización es que el nombre no se produce para Ayuda a la vivienda, que es lo que se fa. Ayuda a la vivienda. I el que és el que no és un preu públic, és preu públic, tenim que repercutir per qual el cost i ja està. Sí que és, però m'agradaria recordar, i estan les actes, ahí ho poden dir vostès, que en el pleno de pressupostos el grup socialista ja va proposar la subvenció que sí que han donat a les persones amb discapacitat, encara que la carta diu a instancia o de la concejal, pero se va a decir así en el pleno de presupuestos, se va a demanar que se incluya lo mateix que s'està incluint així. La única diferència és que nosaltres en vez del 1,5 del salario mínimo interprofessional li queden el 1,6 del IPREM, vale dir, però estan les actes ahí que poden repetir-se vostès, a vosaltres ja demanaven lo que era en la ayuda de la vivienda, pero veiem així, la ayuda de la vivienda que sea ampliada a famílies nombroses, a lo que era durante la població, per tant nosaltres estem totalment a favor de lo que és la moció. Yo creo que está todo dicho, es más, como lo ha dicho el portavoz del Partido Popular, esto ya se está haciendo. Evidentemente, si se tienen que aumentar, como ha pasado, y este año se ha hecho así con los discapacitados, se está haciendo con jubilados y con pensionistas, por lo cual la ayuda está ahí. Si la posibilidad como tal se ve, se valora, se cuantifica y se entiende que por servicios sociales se puede entrar en otra partida, evidentemente no lo dudaremos en que si se puede ayudar a la gente, ahí estaremos. Pero evidentemente partir de premisas que ya a priori se están exigiendo unas cosas que se está dando. Y yo me parece muy bien estas mociones, pero al final si uno quiere buscar que el propósito de la moción vaya hacia adelante, lo más normal, igual que se ha planteado en la Junta de Portavoces una serie de cosas, se plantee, se decida, se estudie hasta qué nivel de cantidad se puede incluso llegar y ver si se puede llegar. Pero plantear de premisas, como muy bien también ha dicho, uno puede plantearse cuando llega al gobierno a ver si pide la luna. No, la luna no hay que pedirla, hay que pedir las cosas que sean realistas, hasta donde podamos llegar y podamos cumplir, no este año, sino los años sucesivos, porque no es cuestión de una fotografía neutral, sino es una fotografía de necesidad y con esas cosas evidentemente no se puede entender que si no es rigurosa y se controla la cantidad presupuestaria para poderla seguir cumpliendo, no se debe.